L'olor de la salsa de Nadal, la decoració dels carrers i la perxa plena de sobrassades mos diuen que ja estem en temps de Nadal. Un any més és per mi un honor dirigir-me a tots vosaltres en aquestes dates tan especials, dates en què el nostre poble i les nostres cases s'omplen de llum, de tradicions i de retrobaments. Nadal és, sens dubte, un temps màgic, un moment que mos convida a aturar-nos enmig del ritme intens de la vida per reconnectar amb allò que realment importa, l'amor, la solidaritat i la pau. En aquestes festes celebrem el naixement de Jesús, un moment que per als cristians simbolitza l'esperança i la renovació i mos recorda que el significat de la vida no es troba en les possessions materials, sinó en els valors que compartim, el respecte, l'empatia, la generositat i el compromís amb els altres. Aquí, a Sant Joan de Labritja, som molt afortunats de formar part d'una comunitat que manté vives aquestes arrels i aquests valors. En aquests dies de Nadal podem veure com el nostre poble es transforma, els carrers decorats amb llums, les trobades entre amics i famílies, les iniciatives solidàries per ajudar en els que més ho necessiten. Tots aquests gestos, petits i grossos, són el reflex d'un poble unit, d'un poble viu, d'un poble que sap cuidar i sap estimar. Durant aquest any, que ara conclou, hem afrontat reptes importants. Ha estat un període intens de feina on hem avançat en projectes molt importants pel nostre municipi. El futur vial J de Sant Miquel ja és més a prop, gràcies a l'aprovació del projecte de pluvials i la dotació pressupostària de les expropiacions que s'hi han de fer. A Sant Joan hem obert amb gran èxit la nova escola de música que ja compta amb més de 50 alumnes per dinamitzar el centre del poble fora de temporada i oferir una oportunitat de formació en els nostres joves. A la Cala hem renovat l'enllumenat del casc històric i hem previst 1 milió d'euros per a reformar-lo. Finalment, a Sant Llorenç hem empedrat la font de Balafi i ja treballem per fer una nova plaça dins del poble. A banda d'aquests projectes, hem seguit millorant la nostra seguretat amb nous agents de policia local i nous vehicles. També hem avançat en qüestions com neteja i manteniment i el major augment de la nostra història en matèria de subvencions a entitats esportives, colles de ball pagès, comissions de festes i grups culturals. Però al mateix temps hem demostrat una vegada més que quan ens mantenim units som capaços de superar qualsevol dificultat. Hem vist exemples preciosos de solidaritat entre els nostres veïns, de persones que dediquen el seu temps i el seu esforç per ajudar altres persones, com l'expedició que va partir per ajudar els afectats de la gota freda a València. Aquest esperit de comunitat és el que ens fa forts i el que reflecteix l'essència d'aquestes dates. Nadal és molt més que regals o celebracions. És un moment per obrir el cor, per agrair el que tenim i per mirar el futur amb esperança. És un moment per renovar els nostres compromisos personals i col·lectius amb els valors que ens defineixen com a poble i com a persones. Voldria aprofitar aquest missatge per agrair a totes les persones que contribueixen a fer de Sant Joan un lloc tan especial. A les famílies que transmeten les nostres tradicions de generació en generació, els joves que amb la seva energia i entusiasme són el present i el futur del nostre municipi. Els més grans, que són un testimoni viu de la nostra història i un exemple d'esforç i saviesa. I també a tots aquells que treballen per mantenir el nostre entorn natural, cultural, tan ric i preciós. Gràcies als diferents grups culturals, a les colles de ball pagès, als obrers de les parròquies, a les comissions de festes i a tots aquells que contribuïu a dinamitzar l'activitat en el nostre municipi. Aquest Nadal us convido a tots a fer una pausa i reflexionar
sobre com podem continuar sent una comunitat que es cuida mútuament, que es recolza en els moments difícils i que celebra junts els moments d'alegria. Preguem pels que ja no són amb naltros, recordem-los amb afecte i tinguem presents les seues ensenyances i el seu amor. També us anim a gaudir de les nostres tradicions, a participar en les activitats que organitzam a cada poble i a compartir aquest esperit nadalenc amb aquells que tenim al nostre voltant. Perquè Nadal no és només un moment de celebració, sinó també una oportunitat per sembrar llavors d'esperança i bondat que durin tot l'any. Que aquest Nadal sigui ple de felicitat i prosperitat per tots, que trobem la força per continuar treballant per un futur millor pel nostre poble, un futur que honori el passat, però que miri cap endavant amb confiança i il·lusió per seguir avançant junts. Des de l'Ajuntament de Sant Joan de Labritja us desitjo a tots un bon Nadal i que el nou any mos porti salut, amor i alegria.